Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Veieu que avui tenim nou equipament. Encara he d'aprendre una mica a fer-lo funcionar, de manera que, bé, aquesta és la primera prova, ja veurem com surt. Espero que es noti alguna millora pel que fa a la qualitat del so i fins i tot també de la il·luminació, perquè darrere la càmera ara hi tinc una llum d'aquestes circulars que crec que m'il·lumina una mica més la cara. I a part de tota la renovació de material, avui també us porto una nova sèrie de vídeos que s'anomenarà El racó del lingüista. La idea és penjar un vídeo d'aquesta sèrie cada mes. Per aquesta sèrie m'he inspirat en The Ramsay Show, que és un programa que últimament m'he aficionat una mica a mirar dels Estats Units, on hi ha alguns experts, per dir-ho així, en finances personals que assessoren a la gent que truca al programa, no? I llavors truca una persona i explica una mica quina és la seva situació econòmica, quin és el seu sou, si té deutes. Normalment els problemes principals són amb deutes. Es veu que allà als Estats Units tothom s'endeuta rapidíssim. Ja només surts de la universitat, pots tenir desenes de milers de dòlars en deute universitari i després s'endeuten per comprar un cotxe i després la casa, òbviament. I vaja, hi truca gent de tot tipus que tenen un deute descomunal i que realment no poden sortir-ne o no saben com sortir-ne i llavors doncs, aquests els donen consells de com fer-ho per poder millorar la seva situació econòmica i deixar el deute pagat en els propers anys. I a mi se m'ha acudit fer una cosa semblant, però donant consells de les coses en què jo puc donar consells, que és amb les llengües. No sé si jo sóc la persona més indicada o no per anar donant consells, però com a mínim tinc bastanta experiència en el món de les llengües. Com sabeu, vaig estudiar un màster en lingüística a la universitat i ja porto més de 4 anys dedicant-me a l'ensenyament de llengües, dels quals els últims 3 exclusivament a l'ensenyament de català com a llengua estrangera. I a més, pel meu compte, he estudiat més de 10 llengües. També tinc aquest canal aquí de YouTube que porta més de 3 anys en marxa, que ja té més de 7.000 subscriptors. Llavors, doncs bé, una mica de currículum i experiència en el tema de llengües estrangeres sí que tinc i, doncs, si vosaltres teniu poca experiència, potser us pot resultar útil el que jo us pugui dir. Per tant, en què consistirà això del racó del lingüista? Bàsicament, vosaltres, a cada episodi de la sèrie, per tant, aquest ja és el primer, m'haureu de deixar als comentaris algun dubte que tingueu o problema que tingueu en l'aprenentatge de llengües. I jo recopilaré tots aquests comentaris i al següent episodi intentaré, diguéssim, donar resposta als dubtes o donar-vos consells per solucionar els possibles problemes que pugueu tenir doncs, en el vostre aprenentatge. De manera que serà una sèrie de vídeos amb molta interacció amb vosaltres. Inicialment només llegiré els vostres comentaris que hagueu deixat, però vés a saber si en algun futur, per exemple, puc posar els àudios de les persones explicant els seus problemes o els seus dubtes, no cal que sigui un problema, els seus dubtes en l'aprenentatge de llengües, o fins i tot, per exemple, gravar una videotrucada amb cada persona que vulgui participar-hi. Perquè en aquest programa dels Estats Units que us he comentat, allà la gent truca en directe i la gràcia també del programa és que els espectadors poden sentir la veu de la persona i l'explicació en primera persona, no? Però bé, de moment ho farem de la manera senzilla, em deixareu aquests comentaris als vídeos, jo els llegiré aquí i intentaré donar, doncs, el millor consell que jo pugui. Ara us explicaré també quin format hauran de tenir aquests comentaris per tal que jo tingui tota la informació necessària per poder-vos aconsellar. Molt bé, doncs els que vulgueu participar-hi haureu d'omplir una petita fitxa de 7 ítems. Us la deixaré als comentaris perquè la pugueu copiar i enganxar i omplir-la amb la vostra informació. Primer de tot, el nom. No cal que poseu cognoms, òbviament, però sí un nom doncs, perquè ens puguem fer una idea de qui truca, no? Que és un Miquel, un Joan, una Andrea, no sé, per com a mínim saber com es diu la persona que ens està explicant la seva situació. En segon i tercer lloc tindríem la vostra procedència, el vostre origen. Jo crec que és interessant que poseu primer d'on sou vosaltres, a la vostra ciutat o país natal, i després, el tercer ítem serà des d'on escriviu ara, perquè potser no viviu al vostre país d'origen o a la vostra ciutat d'origen. Llavors és interessant saber d'on sou, no? On heu crescut, però també on esteu vivint ara, perquè també això condiciona els entorns lingüístics. En quart lloc, haureu de posar les llengües que sabeu i una mica en nivell aproximat. Per exemple, podeu dividir-ho en nivells els típics A1, A2, B1, B2, C1, C2 i les llengües que sabeu, també especificant quina és la vostra llengua nadiua. Això és molt important perquè condiciona moltíssim les llengües que un sap a l'hora d'aprendre una nova llengua. I el cinquè ítem sí que ja heu de posar la llengua que esteu aprenent sobre la qual voleu preguntar. Si esteu aprenent diverses llengües, podeu posar-les totes, però especifiqueu quina serà, diguéssim, la vostra pregunta, el vostre dubte sobre quina llengua és. Òbviament, jo ara sóc professor de català i, per tant,
si esteu aprenent català, és amb el que més us podré ajudar. Ara bé, els principals problemes de l'aprenentatge de llengües no solen ser la llengua en si, solen ser més altres factors, com per exemple tenir gent amb qui parlar, tenir una bona rutina, saber quin mètode triar, trobar la motivació per fer-ho, els materials adequats. Per tant, totes aquestes coses, fins i tot si esteu estudiant una llengua que jo no sàpiga, com per exemple em dieu, estic estudiant xinès, jo de xinès no en tinc ni idea, però fins i tot així segurament us pugui donar algun consell útil si teniu algun d'aquests problemes que acabo d'esmentar. Com a 6è ítem hauríeu de posar com l'esteu aprenent, expliqueu una mica el mètode que esteu seguint, si esteu fent algun curs en alguna escola, si ho feu pel vostre compte i si és així, si ho feu pel vostre compte, què esteu fent. I també si és en una escola, doncs explicar si és per exemple, un professor particular o un grup molt gran d'alumnes i quin tipus més o menys de mètode seguiu. Necessito tenir informació per poder donar un bon consell. Després també necessito saber, i això és important, si teniu algú amb qui parlar la llengua que esteu aprenent. Una parella, amics, familiars, coneguts, o, per exemple, viviu en el lloc on es parla la llengua o no. Això també és molt important, que em digueu si teniu algú amb qui pugueu parlar amb relativa regularitat la llengua. I, finalment, a l'últim punt sí que arribem al problema o al dubte que pugueu tenir sobre l'aprenentatge d'alguna llengua. I aquí, doncs, aquest serà el punt més llarg, no?, on haureu d'escriure més. Aviam, intenteu no escriure 2 pàgines, però sí que heu d'escriure una mica amb detall la situació en què us trobeu i els problemes que pugueu tenir, els obstacles que pugueu tenir al vostre dia a dia. Potser és un tema de rutines, potser em dieu, ostres, mira, amb la feina, els nens i no sé què més, no trobo moments per fer-ho. Tot això també ho podeu incloure. També són tipus de problemes que condicionen molt l'aprenentatge d'una llengua. Per tant, intenteu explicar amb detall la vostra situació, què us agradaria solucionar o millorar, i jo intentaré donar-vos el millor consell que pugui des del meu punt de vista. També pot ser solucionar-vos algun dubte concret que tingueu. Si em pregunteu per coses molt específiques del català, com per exemple l'ús del subjuntiu, jo us podré donar consells, però el que no faré és fer tota una classe de subjuntiu en aquest programa, d'acord? Però sí que us puc explicar què faria jo en la vostra situació, doncs, per anar millorant en aquest aspecte. Em sembla que al final han sigut 8 punts i no 7 que haureu d'omplir en aquesta fitxa. I bé, si us sembla interessant aquesta sèrie de vídeos, dependrà de que hi hagi comentaris, com a mínim un parell, no sé, com a mínim poder fer el primer programa amb un parell o 3 de casos vostres per comentar, perquè si no, no hi haurà sèrie. Si no hi ha comentaris, no tindré material per continuar la sèrie. Així que us animo, encara que sigui algun dubte petit que tingueu, compartir-lo amb nosaltres aquí als comentaris i sortireu mencionats al proper vídeo. Aquí, als comentaris d'aquest vídeo, com us he dit, trobareu un comentari meu, que estarà a dalt de tot, espero, amb la fitxa ja preparada perquè només hagueu d'omplir la informació, i així doncs podrem conèixer tots una mica el vostre cas i jo intentar donar-vos el millor consell possible. I potser també altres persones als comentaris també us podran donar els seus propis consells. Doncs fins aquí aquest primer episodi del racó del lingüista. Realment no és l'episodi 1, seria l'episodi 0. L'1 serà el proper si m'heu deixat comentaris amb les vostres experiències, els vostres dubtes o problemes que necessiteu solucionar sobre l'aprenentatge de llengües. Com sempre, si us ha agradat el vídeo, podeu deixar-hi un like, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram. No us oblideu de deixar un comentari en aquest vídeo explicant la vostra experiència i algun dubte o problema que tingueu amb les llengües i ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao!